Ferran Martínez és informàtic i el seu gran hobby és l'acordió. El toca des dels 11 anys i d'això ja en fa més de 4 dècades. 40 anys d'experiència que dijous va dur a Santa Eulàlia en la primera de les dues nits al jardí de la biblioteca. La pluja va obligar a portar el concert a la sala Pau Casals i va restar el públic a la vetllada. Amb tot, la vintena de persones que s'hi van reunir van passar una vetllada vibrant, amb les interpretacions de Martínez que va presentar el seu darrer disc, Cara i Creu. Què tal l'acordió? Bueno, jo penso que tots els instruments tenen la seva màgia. El que passa que l'acordió, bueno, per mi és la teva veu, el teu pulmó, però amb un instrument. Ferran Martínez va oferir una hora de música amb una vintena de peces, majoritàriament del seu nou disc. Un repertori que va combinar la música clàssica d'autors com Bach, Beethoven o Vivaldi amb tangos més contemporanis d'Astor Piazzolla. Martínez va demostrar les possibilitats que té un acordió de concert del segle XXI, tot plegat amb un baian, un acordió cromàtic desenvolupat a Rússia fa més de 100 anys, que va adquirir el setembre passat. Aquest acordió està fet totalment artesanal, tant la fusta com la llengüeteros que n'hi ha a dintre, les llengüetes, les somies que n'hi ha a dintre, estan tots fets a mà, les plaques, les llengüetes són úniques perquè estan fetes a Rússia, la mecànica italiana, bueno, és un acordió fet a mida, entre cometes. Tot i ser un hobby, només una vocació, Ferran Martínez s'ha format al Conservatori de Sabadell i al Municipal de Barcelona, també a l'ESMUC, des de ben petit. Ferran Martínez és un apassionat de l'acordió, que també toca des de fa 28 anys al grup d'havaneres Cavall Bernat, format pel mestre Ortega Monasterio. Dijous, Martínez va deixar empremta a la biblioteca.